Un dia comença el 12è dia. Avui he d'acabar a Reynosa, però he fet un canvi de ruta també. Ahir em vaig trobar un noi pujant a Piedras-Luengas i va decidir acompanyar-me una estona i vaig explicar la ruta que volia fer avui, que era molt llarga, 119 quilòmetres i 2.600 de desnivell positiu. I amb la costella com la tinc i tal, no em venia gens de gust. El noi em va dir de fer la ruta que faré, que és pujar des d'aquí de Potes a Piedras-Luengas, direcció de Cervera de Pisuerga, i després cap a Reynosa. Serà tot per carreteres principals. En principi, pel que he llegit, tampoc serà massa freqüentat per vehicles, i això sí, estarà exposat al vent, pel que em va dir, vull dir que si bufa en contra, patiré. Però en aquesta ruta escorço el desnivell positiu gairebé 1.000 metres, en sortiran uns 1.600. I de longitud no escorço massa, però bueno, el desnivell positiu sí. Ara tinc una pujada des de Potes ja, des del quilòmetre 0, de 29 quilòmetres, però és una mitja del 4% o alguna cosa així, per sota del 5%. Vull dir que ha de ser bastant pedalable. La temperatura torna a estar pel terra. Estic a 6 graus. El fred és intens. Per sort vaig pujant, però tinc fred. Manguito, jaqueta, les mans gelades i les cames. No he posat els camals, però no em sobrarien pas. I espero que el sol comenci a fer la seva feina aviat. Així que vinga, som-hi. A veure com va el dia. Cap a Reynosa. El termòmetre ja marca 5 graus, així que he parat a posar-me els camals, tu. $5,5 graus. Fot un fred que pela. Ja tinc els camals. Crec que és millor anar una mica més lent i no suar, perquè la suor amb aquest fred és criminal. Encara que vagi més lent del que voldria anar, pot serà millor fins que no em toqui el sol. Però bueno, a mesura que pugi, m'hi apropo. Regalim el moc del nas. Segueixo 5 graus. Quin fred. Oh. Be true or be gone. You're only fooling yourself. Open hand or not, you are holding out, but there is no light that you can't live in. Tear it apart. Your old confession made in the dark. Now every hour, change of heart. You're running away, but the shadow is yours. ¿Queda mucho para el puerto? 4:30. Vale. Vaya frío que hace, ¿no? Por eso. Uf, baja la temperatura. Venga, buen día. Cover all your steps. One day I know they will be tried. No deception left, and now even you might realize that there is no light that you can't live in. Tear it apart. Your old confession made in the dark. Now every hour, change of heart. You're running away, but the shadow is yours. One day when it finds you, take it to heart. You can't run away when you know that the tall shadow, tall shadow, the tall shadow is yours. Heus aquí al Pisuerga. Estic gelat. Parat aquí a Cervera
a Cervera de Pisuerga a fer un cafetó i un entrepanet petitonet i gairebé que no en tenien calor. Fa mal la gola de l'aire fred de Piedras-Luengas. Crec que malauradament això em passarà factura. Em sortia un refredat demà passat. Fijo, o aquesta tarda. Estic gelat. Quina baixada de temperatura. Mare de Déu. Take it to heart. You can't run away when you know that the tall shadow, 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 you know the tall shadow, shadow, the tall shadow is yours. You can't run away when the shadow is yours.